Aquesta regata hem tingut molt bones sensacions, sobretot a la primera. La veritat és que ha sigut una bona classificació, quartes, no ens podem queixar. Ja ens hem tret l'espineta de la primera regata que vam anar a fer a Empúries, que no ens va anar tan bé, i aquí estem ara ja a full i preparades per la següent. Hem entrat a la final A, que era l'objectiu, i ens hem plantat amb una regata que era complicada perquè teníem rivals molt potents, però finalment, i tot i el hàndicap, perquè en teníem menys, hem quedat primeres, molt contentes, i res, estem rebent una mica els fruits de tot el sacrifici. Tenim molt bones sensacions, al final s'està veient el fruit de cada entreno, malgrat les dificultats d'horaris de nens, de casa, d'extraescolars i tot, però molt satisfets amb la feina feta i la que continuarem fent. Bueno, era la primera regata de 700 metres que fèiem amb llaüt, ens ha anat molt bé, la veritat, hem trobat un bon ritme, ens hem sentit molt còmodes remant, millor la final que la semi i, bueno, de fet, estem contents tal com ha anat. Ha sigut la meva primera regata al llaüt mediterrani i en sènior, o sigui que la primera ha sigut una mica com a toma de contacte, una mica malament, la veritat, però després ja he recuperat i m'he notat més forta, la veritat. La primera màniga hem punxat una miqueta, però bueno, a la final bé hem recuperat i ens hem sentit molt més còmodes, no? Ha sigut una regata molt barallada, amb rem Badalona. Per moments semblava que anàvem per davant, i s'ha decidit tot pràcticament a l'últim llarg, que hem estat frec a frec amb ells i finalment en el mateix segon ens han guanyat a l'últim sprint. Ha sido una regata dura, bueno, nuestros rivales directos, bueno, varios de los rivales han apretado en la regata, al final los entrenamientos constantes día tras día, pues al final dan sus frutos, ¿no? Hemos ganado por menos de un segundo, nuestros rivales lo han hecho genial, ha sido una regata alucinante y yo creo que a la gente le ha gustado mucho. He tingut 2 jornades de rem de Banfixe, la valoració no deixa de ser més que positiva, perquè s'han vist unes grans competicions, s'ha vist el gran nivell del rem fixe català i també, com no, la magnífica organització que ha fet el Club de Rem Delta. Banfixe està fent una gran feina i es veu en els resultats que estan aconseguint, en la quantitat de gent que està movent i, en fi, esperem que els resultats a nivell nacional ens acompanyen durant la temporada 22, 23 i la 24.